Bon dia a tothom. Estem aquí per presentar-vos el nou d'Impuls Matemàtic. La Sílvia Margelí. I l'Enric Castellà, que és l'entrada que fem. Que som del CREAMAT i us volem explicar què són aquests nodes que hem escampat per tot Catalunya. N'hem muntat 9 a Vidreres, a Puigcerdà i la Seu, a Lleida, a Tortosa i tota la part de Tarragona, tota la zona de Barcelona. I ara estem presentant-ho en el CSIRE. Aquesta formació consta de 3 tallers que ja comencen amb el Museu de les Matemàtiques, després fem aquesta conferència que estem fent ara al laboratori, i després en fa una que és un taller de resolució de problemes que durant 2 hores es resol un sol problema. I una experiència final que cada territori decidirà quin en fa i quin no. La segona part d'aquests NIMS és el que en diem pràctica docent compartida. És basat en aquesta idea de lesson study. Un petit grup de 6 docents preparen una activitat entre tots, decideixen com portaran una activitat d'una hora a l'aula, i després un d'ells és l'encarregat de portar-la amb els seus alumnes i els altres fan observació. I després d'aquesta observació treuen conclusions de com ha anat, com ha funcionat amb els alumnes, quina reacció han tingut, quin aprenentatge hi ha hagut. I la gràcia és tant que diguéssim, que un cop han decidit l'activitat que fan, que la portin a l'aula i els altres la puguin anar a veure. Hi haurà llocs que serà possible per horaris per veure-ho, però si no és possible, doncs s'haurà de gravar. Però, evidentment, no gravarem d'aquesta manera tant. Com els japonesos que s'ho van inventar, que són... Si no, ho farem de la nostra manera. Llavors, la conferència d'avui es basa en el laboratori de matemàtiques, en la campanya que tenim en el CREAMAT, per veure com experimentar i aprendre material manipulable. Explicarem 3 idees, i aquestes 3 idees... A partir d'aquestes 3 idees anirem desenvolupant diverses activitats. Una idea és sobre la tipologia d'activitats que hi ha, una altra és sobre el cicle d'experimentació i l'última és parlarem de llinda baix i sostre alt. La primera és sobre la tipologia d'activitats que tenim. Llavors el que fem és construir 2 eixos de coordenades. En l'eix horitzontal parlem de si una activitat és menys oberta o més oberta i en l'eix vertical parlem de si una activitat té menys repte o més repte. Estem acostumats a treballar amb exercicis en què són tancats i que no tenen gaire repte i el que intentem és estirar-los, posar-los una mica més d'obertura i una mica més de repte. Per exemple, si un exercici té una solució única, si busquem que tingui diverses solucions, estem parlant d'una exploració, si fem una aplicació a la realitat però té una sola solució i és tancat, estem parlant d'un problema d'aplicació, però si mesclem les 2 idees estem parlant d'una investigació. Per exemple... Sí, anem a posar un exemple senzill, en una aula de primària, en el que hem introduït la suma amb els alumnes, ho hem fet amb material, ho hem fet perquè entenguin el concepte que hi ha al darrere, però hi ha un moment que, com a mestres, diem, volem consolidar aquest aprenentatge, necessitem que els nanos facin pràctica. Com fem aquesta pràctica? Doncs moltes vegades tendim a fer exercicis tancats, fitxes de sumes, no? O de polinomis de secundària. Què passa si volem fer aquesta activitat més oberta? Doncs tenim eines, no? Per exemple, els hi podem donar 2 daus i els diem, tires els 2 daus, te surt un número, aquí tenim el 24, tornes a tirar 2 daus, surten un altre número, no? I ara sumes aquests números. Tu decideixes com els sumes, però vas generant activitats. Què aconseguim amb això? Doncs primer, que no hi hagi allò de jo he acabat primer, jo no acabo mai tan ràpid com un altre, perquè les matemàtiques no van de fer les coses de pressa i també és una cosa que hem de pensar, sinó que és de què és el que estan fent quan estan fent matemàtiques. No? Però a més, aquest tipus d'activitat, a més de fer-la diversa per tots els alumnes, també ens permet enriquir-la amb preguntes. No? Els podem dir als nanos que veus que ja estan fent les sumes i així. Quin és el resultat més petit que te pot sortir? I algun pot dir, ah, doncs mira, si me surt un 1 i un 1 i un 1 i un 1, 11 i 11, 22. Vale, i si no te pot sortir el mateix número, no? Es tracta sempre d'anar estirant amb preguntes. Què pot passar? Si te surt un altre 1, tornes a tirar el dau. No? Com posaràs els 2 daus perquè el resultat sigui més petit? Què t'interessa més? Que el número petit estigui al davant o estigui al darrere? No? O també veus en una taula que han sortit 2 números amb 2 sumes diferents. Podem aconseguir un altre valor de daus que també ens doni aquest resultat? No? Aquestes preguntes te donen molta riquesa a l'activitat. Si li volem augmentar el repte, o sigui, el que hem fet ha sigut fer-la més oberta, doncs de vegades és escoltar-los amb ells mateixos. Un nano que diu, m'ha sortit un capicua, vaig a provar si me surten capicues. No? Aquí ja hi ha una investigació molt complexa. Què ha de passar perquè em surti el mateix a la unitat que les desenes? No? I com han de ser aquests números? Molt bé. Fins a on? Els que agafen el joc. Vale, anem a fer una altra activitat d'aquestes per veure que, per exemple, si posem un problema de dibuixar un triangle isòsceles de costats 3, 3 i 3 i mig, clar, ells poden agafar un regle i compàs, dibuixar-lo,
fer-lo, però clar, no té una sola solució i no té gaire motivació. També podem agafar el GeoGebra i fer una tecnològica i llavors sembla que sigui com més xulo, però clar, al final és un problema allò tancat i que no té gaire més. Doncs si podem intentar estirar-lo una mica. I una mica de, per fer-lo més obert és, per exemple, agafem el GeoPla i en el GeoPla li demanem només en 3x3 piuets de que construï tots els possibles triangles isòsceles que es podrien construir amb aquest 3x3. Llavors aquí et posarà les gomes. Teniu les gomes, també teniu aquests fulls per anar deixant registre del que fem. Teniu un altre material per poder-ho registrar. Perquè el material amb els geoplans, el que passa és que és molt efímer, ho fas i llavors quedes, i això et serveix perquè hi ha gent que li agrada més això, hi ha gent que li agrada més allò, i t'ens agrada combinar els dos. Doncs vinga, busqueu un minutet o dos tots els possibles problemes i coses. Molt bé, companys i companyes, aixequem mans. Ens sap greu, no hem demanat disculpes abans, però ho demanem ara, us demanem disculpes per avançar, perquè us posarem carmelets i us anirem traient. És a dir, no tenim temps d'aprofundir en les activitats i llavors us fem un petit tastet. Llavors aquesta és la idea, jo crec que nosaltres ja veiem la Sílvia, que heu vist que la idea d'anar conversant, d'anar provant, d'anar registrant, i això seria una exploració de buscar tots els triangles isòsceles. Però podríem fer més, amb més repte, tots els possibles triangles isòsceles que es poden formar tenint aquest un dels seus costats. És a dir, això és un costat d'aquest triangle. Doncs buscar tots els possibles triangles que es podrien fer amb aquest costat. O alguns triangles. I aquest ja el podem estirar molt. Coincideixen amb un punt de la meva aposta és no. No, però ara que és igual. No, la meva aposta és no, perquè... És això, és el que esteu fent, eh? És el que esteu fent. Cateto al rodillo. Ah, sí, un equilàter. Ah, vale. Bueno, ara seria un altre debat. Equilàter és igual, és un isòsceles, és un cas particular o no? Però ja hi ha conversa. En aquest? I en el 3-1 sí, com ho demostra. En el 3-1 hi ha un punt que sí. En el 3-1 sí. N'heu trobat algun? Més d'un, no? I aquest d'aquí és 3-1. 2-1. No, en aquest sí que hi és, però... Mira, la manera de mesurar-ho és, si tu fas... un, dos cap a la dreta i un cap aquí, és el mateix que un, dos i un cap allà. És el mateix rectangle a la meitat. Perquè has de buscar la recta perpendicular, veure si té solucions enteres, una diofàntica. Aquest també, no? Aquest també, en teniu dos. Bueno, vale, va. Ja veieu que... Tornem-hi, aixequem les mans un moment, si us plau, aixequem les mans. Bueno... Ja veieu que això té tela i que és llarg i s'hauria de registrar, s'hauria de provar i hi ha moltes. Però clar, aquí han sortit diverses preguntes, que l'important és, algú em preguntava, però això és una, si és un equilàter, és isòsceles? Bueno, doncs discutim-ho. O com faig que siguin iguals? O aquests són iguals per què? I els arguments que he anat dient, uns heu fet servir els geopals per mirar les mides, uns altres heu comptat els puntets, bueno, la conversa que hi ha i la manera de fer. Totes són activitats llargues que en una hora, o sigui, ara el que veurem una mica és el que es descobreix en una classe secundària al cap d'una hora d'anar treballant amb aquesta proposta. Llavors, per exemple, hi ha hagut algú que ha dit, però aquest és el costat igual o és el diferent?
Clar, i això ja fa dos problemes, perquè aquest que, que us hem donat és el que en té un altre d'igual o és el que és diferent? Hi ha alguna gent que heu trobat, llavors ho separaríem. I ara us ho resoldré molt ràpid, però clar, això és més estona, que caldria fer-ho amb els nanos i que sortís d'ells. Si el costat que us hem donat és un dels dos costats iguals, llavors l'únic que hem de fer és, si fa 3-1, el que heu fet molts és fer 3-1 a una altra banda. Però clar, ho podeu anar provant diverses opcions, sempre fent el 3-1. 3-1. Hi havia un grup en 3-1. Hi havia un grup que el que han fet ha sigut amb, no? Vosaltres en allà, han fet amb els dits i anaven buscant, com fent un compàs imaginari, d'anar buscant que aquesta mida es repetís, que ha sigut interessant, no? Per exemple. I així ens ho podem anar fent, però ens assegurem que hi siguin tots, doncs justament amb el del compàs, si agafeu la mà i feu el compàs i on coincideix en els punts, doncs tindríem, per exemple, totes les possibles triangles isòsceles, no? Que això, bueno, no és fàcil d'arribar-hi, tampoc. I hem considerat que aquest és el centre, i hem fet així. Però i si considerem aquest i fem el centre? Doncs ens quedarà l'altre. Llavors, són els mateixos? Hi ha alguns que no són iguals? Bueno, comencem a classificar-los, ordenem-los... Bueno, la idea és que no, donat un triangle isòsceles, les 3, 3, 3 i mig, dibuixa'l. No, doncs una mica més estirar-lo. Aquesta és la idea. I si aquest fos al costat diferent? Llavors, què hem de fer? Doncs aquí anem a introduir el concepte de mediatriu, que una mediatriu és buscar la recta que va just pel mig, ortogonal. Llavors, si jo agafo aquí un punt, qualsevol punt que jo agafi, sempre serà un triangle, que aquest costat i aquest seran iguals. Qualsevol punt que agafi d'aquí, sempre serà un triangle isòsceles. Però com que nosaltres volem els que coincideixen amb els eixos, doncs agafem els que ho són. I quants n'hi hauria? Doncs n'hi ha infinits, perquè no s'acabarien mai. Llavors, si estàs a l'ESO, en mates, ja pots parlar de rectes ortogonals, pots fer l'equació, i si te'n vas a batxillerat, pots fer referència a Alexandre Diofán, del segle III de la nostra era, i són equacions diofàntiques, i trobes els punts i pots trobar una equació, i etc etc. I ho pots estirar molt. Com un problema que es pot fer a primària, es pot estirar molt més amunt. A veure també altres possibilitats d'exercicis que els podem estirar, per exemple, si parlem de mesura, no? Doncs què fem de mesura a l'escola? Doncs mesurem la taula, mesurem el llapis, diem per això necessito una cinta mètrica, per això en tinc prou amb un centímetre, no? També fem canvis d'unitats, no? Però què passa si volem estirar una mica més aquesta proposta de la mesura, no? En aquest cas, anem a proposar que hi hagi més repte, anem a posar-nos davant d'una situació real i anem a veure quin repte li podem trobar. Amb nens molt petits, la típica pregunta, quan medeix la balena blava? I ara totes les de primària i infantil van fent que sí, perquè és, no?, molt, una bona proposta. Quan medeix la balena blava? 30 i pico metres. I què, van aquí dintre, 30 i pico metres? Anem a agafar una cinta i mesurem. No en tinc prou amb la cinta de 10 metres. Doncs allà on t'acabi em posaré una altra, i 10, i 20, i 30, d'acord? Anem a mirar nosaltres quants nens necessitaríem perquè hi capigués aquesta llargada. Anem al passadís, no? Veieu que la cosa va creixent. Què passa si el volem fer més obert, no? Perquè aquí volem una solució única, final, i que estigui correcta, no? Haurem buscat informació als llibres, entenem què volen dir, però hi ha altres investigacions, i aquí us ensenyem, per exemple, una proposta dels videomats, que són aquests petits vídeos de 3 minuts en els que contesten una pregunta de matemàtiques, en la que un grup d'una escola, de P5, la seva pregunta era quan he crescut. Llavors van començar, si des de petits fins ara, si a P3, a P4 i a P5, se'n van anar en el CAP, van veure els instruments de mesura en allà, es van medir tots, van parlar de que més o menys tots estaven entre aquesta alçada i aquesta alçada, no? Li estem donant més obertura al problema. Altres propostes així per alumnes una mica més grans, no? Una escola, que també era un videomat, es plantejaven com seria l'estoig d'un gegant. S'imaginaven un gegant de 10 metres d'alçada i llavors doncs, tots els objectes que ells tenen dintre del seu estuig, fer-los a escala. No, ara t'ho dic 10 metres i sé que me mires i em penso que és més alt, aquest gegant. Però van fer la construcció a escala, per tant, van parlar d'escales, van parlar de mesura, van parlar de quines unitats fem servir en un cas i en l'altre, no? I el tema creix molt. El videomat, pel qui no sàpiga, és un concurs que se fa des del 2013, es fan uns vídeos de 3 minuts que han de fer les escoles, primària i secundària, i han de respondre una pregunta matemàtica. Llavors també la gràcia és que ja fa tants anys que s'està fent que hi ha una biblioteca brutal de vídeos i hi ha molts mestres que agafen aquests vídeos i els passen a l'aula per poder respondre la mateixa pregunta, o etc. Sí, no tu. A secundària. Què passa si a secundària parlem de mesura i estem fent trigonometria? Està clar que parlarem de fórmules, parlarem de teoremes, d'acord? Però com fem que aquestes activitats, que al final moltes vegades acaben sent
una manipulació de nombres sense massa context, o així, com li podem donar més repte? Doncs aquí us proposem, per exemple, una activitat de Lleida en la que anaven a fer geometria en l'estany d'Ibars, amb tot el grup classe de quart o de batxillerat, i se n'anaven a fer mesures en allà, i llavors havien de mesurar una alçada que era inabastable, realment inabastable, perquè hi havia un riu que passava pel mig, com aplicaven la trigonometria en aquests casos, no? I com feien servir això. Altres maneres d'augmentar el repte, doncs, per exemple, amb materials, sí, amb materials com l'odòmetre, doncs, construir-los-el nosaltres mateixos. Si volem una roda de bicicleta que cada volta que faci recorri un metre, com ha de ser aquesta roda? Quin diàmetre ha de tenir aquesta roda? Són preguntes que són interessants, no? O instruments de mesura d'angles, que també els poden construir amb una plovada, parlem de perpendicularitat. I d'on has tret aquesta activitat d'abans? L'has tret de l'ARC. L'ARC és un repositori del Departament d'Educació en què hi ha més de 3.000 activitats. Entre allà hi trobeu activitats validades per professors a l'aula i fer-ho... Bon dia, vinga. Una altra proposta que és molt divertida, amb un videomat que abans estàvem parlant per alumnes més grans. Aquí parlaven de proporcionalitat i de teorema de Tales i volien fer aquesta imatge, no? Un nen que tenia la veu de la consciència positiva i la negativa que li deien alguna cosa. I feien com tot el disseny d'on haurien de posar la càmera, com a punt des d'on parteix el triangle, on han de posar el nen i a quina distància les han de posar amb elles. Feien primer com tota la previsió de què havia de passar i llavors enregistraven el vídeo i comprovaven que els seus càlculs havien estat correctes, no? Següent idea, portem una, anem per la segona. El cicle d'experimentació, degut a l'Anton Aubanell, que és un dels mestres de mestres, i ell el que sempre explica és que amb els materials el que hem de fer és donar els materials, fer una proposta, que ells experimentin, que remenin, i llavors descobreixin què passa i què no passa, i després posem nom a les coses que passen, posem-li el concepte, la conceptualització, i si cal, fem la formalització, no? Però sobretot que ells remenin i descobreixin per ells mateixos i no siguem nosaltres que els diguem el que han de descobrir. I és el que intentarem fer amb un parell d'exemples molt ràpids ara. Teniu una cosa que nosaltres els hem anomenat geopals, hi ha gent que li diu geostics, i el que us demanem ara, que els remeneu. L'activitat aquesta també és un taller que hem fet que estàs una hora i mitja remenant-los, però haurem d'anar a fer-ho rapidet. Llavors, aquí la idea és, com heu fet ja molts alguns, que heu fet construccions i heu fet aquí coses molt xules, però la idea seria que intentéssiu comparar les mides entre elles. D'on surt aquesta proposta? Doncs de que era un material que, tal com heu vist, de seguida dona per posar-te a jugar, és molt, com molt dolç, com molt amable per començar a fer connexions i així. I unes mestres de primària ens deien, el material està molt bé, però llàstima les mides. I llavors va ser quan vam dir, doncs anem a fer un taller, anem a dissenyar un taller, una activitat, per parlar de què els hi passa a les mides dels geopals. I això és el que farem ara. Llavors intenteu enganxar-les d'alguna manera, però sobre... Te vas? Sí. Oh, vale. Un dia cierro el trabajo. Vengo de casa, que me encanta. Molt bé. Vinga, gràcies a tu. No, potser n'hi ha alguna que és el doble. Potser n'hi ha alguna que és el doble. A veure, mireu si n'hi ha. Doncs jo us recomanaria que juguéssiu sobretot amb els liles i els taronges, que és la proposta que vindrà ara. Compareu les mides a veure si deduïu què està passant aquí i llavors els remeneu i els feu construccions per deduir què hi ha aquí, amagat. És brutal. Té, agafa més, a veure, prova. No, l'Helena diu que no. Si l'Helena diu que no. Aquest és el groc. El taronja i el groc, sí. Dos taronges és un groc. S'han quedat amb la imatge aquesta, eh? Bueno, avancem. Vale, agafeu els taronges i els liles. I compareu taronges i liles. A veure si sabeu trobar amb els taronges i els liles què passa. Taronges i liles, sí, perquè us estem dirigint per anar ràpids. Em sé que crido molt, eh? Dos i mig. A veure, prou. Prova. Si són dos i mig, vols dir que amb tres. Enganxeu taronges i liles. Amb tres. Ah, sí? Ara m'agrades, ara m'agrades. Jordi, què ha passat aquí?
Què ha passat aquí? Estan passant coses, estan passant coses. Si són dos i mig, amb tres... Ah, molt bona. Si fossin... Mira, has fet això, i si ho fas al revés? Si fos una i mitja, hauria de coincidir aquí, no? Una i mitja. Una mitja i no. I quasi, per això anem bé. Més o menys, si no són dos i mig, més o menys passaria. Ai, si no, no, mira què passa, ara què passa. I després posa-li més taronges. Ara què passa? Què està passant aquí? Una mica menys. Ah, clar, posa-li més taronges. No, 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 deixa-ho com està. I en l'altre cantó. No, no, deixa-ho així, afegeix-li, afegeix-li. T'estic dirigint, ho sé. No és, no és la, no és la manera. Sí, el taronja aquest és guai perquè veus, tu els has doblegat i l'has enganxat així, no? Doncs ara posa-n'hi un altre aquí. Hauria de ser això, i una mica menys de la meitat. Si la meitat seria fins aquí. Tu vas bé, ja vas bé. I què passa? M'he passat, no? Vull menys. Sí? És un? Que no quadrarà. Mira, mira què passa. O sigui, és just la diagonal. Llavors la diagonal és complexa. I tu què estàs dient? Va, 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 vas bé, vas bé, vas bé. No, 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 no. I si n'enganxes... Si n'enganxes... Està mal fet. No, no, està, ja, és que va d'això, després. Si n'enganxes, la lila, què passa? Enganxa la lila aquí. Ja està, ja ho tenim, ja ho està. Mira, mira l'Helena, mira l'Helena, mira l'Helena. Què està passant aquí? Vale. I ara enganxa'm més en aquí. T'estic donant masses pistes, eh? Massa pistes. Però és que no tenim temps. Vale. Ens sap molt de greu, però us traiem el caramel de la boca i us tornem a demanar que aixequeu les mans. Aixequeu les mans. Stop it, stop it, stop it. Vale, aixeca... Bueno, no. Això és el que passa. Què passa aquí? Què està passant aquí? Què està passant aquí? Això és molt fort. És molt fort. Perquè està dient que el lila és justament la diagonal d'un quadrat taronja. Per tant, pels que sou més de secundària, potser sabeu exactament el valor del lila, però això vol dir que la diagonal és un nombre inconmensurable, és un nombre irracional, que els grecs es van tornar bojos perquè és arrel de dos. Arrel de dos. O sigui, els arrel de dos, arrel de tres, és un concepte molt complicat i molt raro, que de fet es diu irracional perquè no era racional i alguns es van suïcidar per això fa més de 2.000 anys. I no és broma, i no és broma. Està documentat. Perquè no s'entenia el concepte. Ja serà menys. No? Però el que vull que veieu és que tenim un material a les nostres mans que té nombres irracionals. Llavors, això ens deixa treballar amb un concepte que fem a quart d'ESO, que és molt complicat i que costa d'entendre, no? Llavors us fem una proposta per fer fins i tot a primària. Per exemple, si ara comencéssiu a jugar, ara seria qüestió d'explorar, veuríeu que hi ha moltes proporcions, moltes maneres de posar-ho, bueno, aquí que veuríeu que hi ha moltes diagonals, aquí hi ha teorema de Pitàgores, etc. Fins i tot, si ho poseu així amb, ho poseu així amb rotllo espiral, doncs és prou bonic, en falten alguns, veieu que aquí hi ha una línia, en falten alguns, però són tots els nombres irracionals. Vale. Fixeu-vos que alguns grups al principi havíeu dit, mira, el taronja és la meitat del groc, o és, no?, o amb tres taronges faig un verd. És aquesta arrel de 4, que sabem que dona 2, o és aquesta arrel de 9, que sabem que dona 3. Per tant, seguim treballant amb arrels, però és que hi ha arrels que també són nombres naturals. No? A part, aquí fem una falca publicitària de que en la campanya de laboratoris de tots els materials també hi ha un applet de cada... O sigui, tenim un recull de tots els applets possibles per poder fer servir aquests materials amb l'ordinador, per si no hi ha prou material a l'aula, per si ho heu de fer des de casa, etc., perquè puguin treballar-hi igualment. I també, com que aquest no en vam trobar cap, el vam fer nosaltres amb el GeoGebra. Amb el GeoGebra pots agafar els pals, posar-los i anar-los enganxant i vas treballant-ho. I llavors també pots fer aquestes imatges que queda xulo. Vale, doncs ara us proposem que treballem amb els taronges i els verds. I posem-ne, i volem comparar les mesures dels taronges amb els verds.
Sí, ens va bé de construir així com el que diem un regle de fuster, perquè així ens permet fer-lo servir per mesurar. Sí? Com si tinguéssim aquests regles grocs plegables. Ja estaven molt freds, però s'estan engrescant, eh? Comparar-los, posa, mira, així, com un regle de pintor, diu, un metre de, com li dius, un metre de... Fuster. De fuster, un metre de fuster. I llavors compares quants de quants són uns amb els altres. La idea és aquesta, eh? Comparar, comparar les mesures entre ells. Hi ha moments en els que s'acosta. Doncs això ens interessa. Per exemple, quantes taronges amb verdes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 amb 1, 2, 3, 4. No? 7 d'aquestes amb 4 d'aquestes. Sí? Per tant, estan amb aquesta proporció. Ja, per exemple, quants de verds compares amb quants de taronges? Si hi ha un moment que coincideix una mica o no? Hi ha algun altre que també s'acosti, per exemple, aquí n'hi ha una, i aquí, més o menys, allà un altre cop. Eh? Per tant, podem anar trobant proporcions amb les que hi ha, no, no és exacta, però... Exactament mai. Perquè com que parlarem de irracionals... Gran frase, de decimals, gran frase. Aquesta és la que hem d'arribar. Però que a primària es pot arribar... a plantejar-ho, no? A comparar mesures i veure mides. No, no, està clar, està clar, està clar. Existeix una manera de calcular aquest quasi-quasi. Em sembla molt bé que jugueu el que esteu jugant, però la idea era, ara és la idea és comparar les mides. No m'he explicat bé. És a dir, quants de taronges necessito per als verds? O sigui, quants verds? Comparar... Quants... Que no és que siguin infinits, sinó que tenen infinits decimals perquè no trobaràs una fracció que te doni. Molt bé, és una bona opció. Clar, no trobaràs que bona, que bona. Que bona. Els naturals, no? El petit príncep. Els positius i negatius, les fraccions, els racionals. I després hi ha els irracionals, que és una altra cosa, que és quan no trobaràs mai una fracció que te doni. No, no, aquesta no hi ha fet ningú. Mira que... Mira... Sílvia, parem? Sí. Vale, stop, una altra vegada, us tornem a treure el Carmelet, em sap molt de greu, mans amunt, mans amunt. M'agrada perquè fan molt de cas. Bueno, fan molt de cas. Aquí estan tan enganxats amb els irracionals que no... Vinga. Fem baixar el... Vale, doncs anem a comparar verd amb el taronja. Llavors això seria un treball de comparar quantes vegades necessito un o necessito l'altre. Doncs, per exemple, si poseu 3 de verds, haureu vist que necessiteu 5 de taronges. El que passa que el verd es passa una mica, no? Doncs això ho hauríem d'intentar representar, que també és una idea molt xula de maneres diferents de representar les coses que veieu. I uns nanos ho escriurien d'una manera, uns farien uns dibuixos, uns farien... Nosaltres ho farem amb lletres, eh? Que és més... Llavors, 3 verds és més gran que 5 taronges, no? Llavors, si aquesta proporció, si juguéssim amb això, podríem dir que el verd és més gran que 5 terços del taronja. Seria la mateixa idea, diguéssim, el verd és com si el dividíssim amb 5 i 3, i aquest és una mica més gran, no, el verd, que 5 terços, i així ja pot jugar amb fraccions i proporcions. Si agafeu 1, 2, 3, 4 verds, haureu vist que te necessiteu 7, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 taronges. I llavors el que podríem dir és que 4 verds, ara aquest cop és per defecte, no? En té menys que els 7 taronges, i podríem dir que el verd és més petit que 7 quarts. I això ho podríem fer moltes més vegades, podríem posar-los tots junts aquí a terra i fer moltes comparacions. També podríem agafar un full de càlcul, fer-ho allà que ens fes totes les proporcions, que ens calculés tots els possibles, bueno, ho podries estirar de moltes maneres. Però clar, el que estàs dient és això, que quina relació hi ha entre el verd i el taronja. I el que estem dient és que el verd és més petit que 7 quarts del taronja i més gran que 5 terços del taronja. Per tant, estem dient que el geopal verd, si agafem que el taronja és 1, agafem com la nostra unitat, estem dient que està entre 7 quarts i 5 terços, si això ho calculem és 1,75 i 1,6, i justament estem aproximant quan val un nombre irracional. Llavors això ho podríem anar allargant, ho podríem aproximar tant com volguéssim, però això no s'acabaria mai, i aquest és el concepte xulo d'explicar, és que no acabaríem mai de fer-ho, mai coincidirien exactament,
sempre ens hi aniríem acostant, però mai arribaríem, eh? Concepte d'infinit, concepte d'arribar. I en canvi aquestes fraccions o ens donen un resultat decimal exacte, o ens donen allò que dèiem dels decimals periòdics, els periòdics mixtes, no? I la irracional és una altra cosa, no és ni això ni això. I és interessant poder-ho fer d'alguna manera que es vegi la idea que hi ha al darrere. Vinga, toca. Molt bé. Vale, doncs anem a fer una altra activitat en la que tornarem a veure això. Experimentarem primer, després ja parlarem de quins conceptes surten, de quines idees hi ha al darrere, si voleu endreçar una mica la taula, però és igual, com que tenim espai no hi patim. Vale? Tots teniu a la vostra taula, i ara ens anirien bé grups de 4. Si guardeu els geopals a dintre de la bosseta, ens fareu un favor mentre anem fent. Perfecte. Digues, digues. Com que allà hi ha dos grups de 5 i aquí ha quedat un de 3, si poguéssim fer de 4 ens aniria bé. Sí, una persona d'aquí haurà de venir aquí per fer 4 i 4. La Iris, perfecte. Molt bé. Vale? En allà el repte serà una mica més gran. Vale. Mireu. Perdona, no els hauria de dir que recollissin perquè ara estan entretinguts. Vinga. Vale, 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 no patiu, no patiu pel recollir, no patiu. Que seguim la gravació, seguim la gravació. Vale, teniu una corda així llarga, d'acord? I teniu també una més curta. De moment només farem servir aquesta llarga. I ara el que us demanem és que amb aquesta corda, sense fer servir nombres, ens digueu quina és la mitjana de l'alçada de les 4 persones del vostre grup, d'acord? Només us heu d'aixecar, agafar la corda, vinga, sense nombres. Però sense nombres, sense nombres, la mitjana amb la corda. Us heu d'aixecar, vinga. El concurs, el regal del concurs. Són aquests d'allà, els jo... Aquests. Vale. Drets, drets, que la teva alçada serà important amb aquest grup. Ah, primer que pensin. Primer que pensin. Com heu dividit per 5? Ah. Vale, doncs ara amb aquesta mitjana... Va, digues, digues. Vale, ara tenim la mitjana. No ho sabem segur que és la mitjana. Teniu la mida ja, esteu fent... Ah, fas un nus i tot. Si és la mitjana... Però el que volem és la mida, si no ho necessitem. Això és la mida, això és la mida. Molt bé. Bueno, però això és la mitjana, la mitjana. No, però si ets petit que tothom. Ell tenia ganes d'ordenar-ho més, de posar-ho més. Vale, doncs ho heu fet perfecte i sou uns cracs. El que heu fet està bé? No cal, no cal, no cal. Anem amb pressa. Doncs anem a... Feu el mateix, però amb això. Molt bé, molt bé. Ara, segona cosa, ara només tenim aquest trosset de corda i no s'hi val fer-lo servir més d'una vegada, d'acord? Vull que me digueu l'alçada. Molt bé, per tant, la vostra mitjana d'alçades és justament aquesta. Només amb aquest tros de corda. Sí? Heu vist? Si haguéssiu sigut 3 o 5, hauríem d'haver inventat altres maneres de fer la divisió. D'acord? Doncs ara... Ja està, aquesta s'acaba, i ara més difícil tot de mirar. Mitjana. Ara heu de fer el mateix, però amb aquesta. La mitjana? Com la feu? Com la feu? És que quan l'havíem fet, ara ho fèiem. I la mitjana. Vale, Sandra. Això no, és la mitjana de totes. Sandra. Però ara, tant dos persones. Ara, imagina't que n'hi ha 3 de molt altes i una de molt baixa. Te perdries informació. Sílvia, Tales. Estan fent Tales. I ara, ara tot... Vale, la distància a la que estàs. Bona, tranquil·la, benvinguda. Vale, ja tenim la mitjana.
I ara no te moguis, que t'interessa la distància a la que estàs, la distància a la que estan ells. Ara t'ha girat feina, eh? Hola, Eli. Allà hi ha lloc. Com? No, números, vale? A veure. Ah, però ara ja està. Què heu fet? Què heu fet? Ens hem mesurat totes. Perfecte. Entre quatre. Qui és la més alta? A veure, què ha de passar amb la mitjana? Què ha de passar amb la mitjana? Ha de ser... No, no. No, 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 no. Molt bé. Veieu que en un moment ens hem posat a parlar sobre mitjanes, hem posat en qüestió quins coneixements tenim, quins ens falten, de si per la mitjana només necessitem el més alt i el més baix, o si necessitem tota la informació, per exemple, no? Quan calculem una mitjana. Alguns sabem que sumem tot, ho dividim per 4, llavors això com ho podem fer amb material, què vol dir sumar, què vol dir dividir per 4, no? Tot aquest tema jo penso que és interessant i que es pot treballar a diferents nivells. I llavors hi ha com una extensió de l'activitat que és què fem quan tenim molt poquet tros de corda. Quan hem acabat de fer la mitjana, ens hem adonat de coses. Per exemple, la mitjana ha de ser més alta que el més baix, o ha de ser més baixa que el més alt, no? I amb això veiem que si jo vull fer la mitjana de 4 persones, l'única part que m'interessa és d'aquí cap a dalt, d'acord? Tota aquesta part d'aquí baix la puc decidir que no me serveix. Una manera, doncs, seria posar-nos a la paret, marcar les mides dels quadres, que el que vull és igualar aquesta part d'aquí dalt. En aquest cas tinc una manera fàcil, que és trec aquestes d'aquí, les poso aquí i aconsegueixo la mitjana, no? Però què és el que he fet en realitat? He sumat aquests 4 d'aquí, aquests 2 d'aquí, aquests 2 d'aquí, tot el que em sobrava de la persona més baixa, ho he tornat a dividir per 4 i per tant és la persona més baixa més aquest tros. Això és una mica la idea. No és trivial, no és cap... saps? Però sí que et fa pensar una mica amb aquesta idea, sobretot de que si me surt una mitjana que és més petita que el valor més baix que jo tinc en una taula, no? Doncs alguna cosa falla. O sigui, aquesta idea de que el concepte és important perquè ens permet validar si després el que ens ha sortit és veritat o no és veritat i no ens limitem a sumar i dividir per 4 perquè si m'he equivocat amb els decimals, no? Jo he de saber què estic fent i això és interessant. I coses d'aquestes o activitats d'aquestes te permeten, sobretot, aquest diàleg que anem tenint amb els grups i que anem parlant de què passa, de què sabem, de què ens falta. I ara seria molt xulo que cada grup expliqués com ho ha fet, com ho ha pensat, com ho ha deduït, i en aquesta conversa doncs, tots aprendríem un munt. Sí, perquè, per exemple, allà ho hem fet amb Tales, no? En proporcionalitat, i el tema era interessant. Això no ho havíem vist tampoc. Donava per estirar. Vull dir que, i ens ha passat amb més grups, o gent que ha agafat la petita com a unitat de mesura, per tant, han sumat quantes hi havia d'aquestes, no? Vull dir que de solucions n'hi ha moltes. Ara estem dirigint cap allà on te volem nosaltres estar. Bueno, us hem explicat dues idees, i abans de passar a la tercera... Sí, Sorteig! Yeah. És el moment del sorteig! Molt bé. En què consisteix això? És el moment promo dels materials manipulables a l'aula. Us ensenyarem un material fotografiat, que són de fraccions, i us ensenyarem ara unes quantes. Ara us esteu començant a posar nervioses, igual que jo. Llavors, la qüestió serà que de tot el que us ensenyarem, els esborrarem totes i només en quedarà un. I el primer que aixequi la mà i digui el seu nom i expressi matemàticament què veu, i ho digui bé, s'emportarà un d'aquests 3 premis. Tres. Llavors, hi hauran 3 afortunades entre els que som aquí. Vinga. Aixeca la mà, aixeca la mà i nom. Va, va, vinga, Zulema. No? Ai, com? Ja ho ha dit? No ha dit Zulema, però... Com? I una quarta. Són 5 desenes. A veure, explica. Espera. Aixeca la mà a la Zulema. La Zulema diu... Zulema, vinga. Explica. Ja ho estàs dient bé, però ara explica-ho perquè tothom ho entengui. Pots dir-ho tu. Explica, tu explica el que veus. Jo, la peça groga és un quart. Per què és un quart? Perquè és un quart de la unitat. I com ho has deduït? Perquè és la meitat de la meitat. Has fet, tu has fet la meitat i d'aquesta meitat has fet la meitat. Sí. Vale. I l'altra? I l'altra és una desena part de tota de la unitat. I com ho has fet? Perquè és la meitat. O sigui, el color és la meitat de la unitat i està dividit entre 5. I com que està dividit entre 5, és la meitat, fas el doble i són 10. Exacte. Molt bé, doncs la Zulema és la primera guanyadora. Va, Ursus. Albert, 8 de 7, no, 8 d'800 més un 3. Com ho has fet?
he comptat quants fragments hi havia. N'hi ha 8. He vist que la meitat dels fragments són 6, però vol dir que són 200. Molt bé. I... Ara, ara, t'ho explica, ara t'ho explica bé. Molt bé. Sí, clar, la... Ah, vale, que no... Explica't, explica't. Que no té gaire problema. I l'altre, avui simplement m'ha semblat que els graus eren una tercera part dels 360, que eren 100. Jo he comptat quants fragments hi ha, vale? N'hi ha 8 fragments, però ara necessito saber quina fracció és. Llavors, si en mitja circunferència n'hi ha 6 trossos, vol dir que en una circunferència hi haurà 12 trossos, per tant vol dir que cada fragment és un dotzer. Per tant, són 8 dotzers. Sí, sí, sí. I l'altre, simplement he mirat l'angle. Avui he vist que era una tercera part d'una circunferència. O que és el mateix que 4 d'aquests. Lila, el verd i el vermell. I el blau, sí. Els que ja en tenen, que es reservin. Sí. Sí. Sé que us preocupa la càmera i... Si diem... Digues el teu nom. Amb la L, juguem clarament. De lila 3 i 6, no? El blau 3 i 6, perfecte. Ah, blau. I del verd... 2 i 5, i del color aquest vermell, no? Seria... A veure, anem a veure, comencem pel blau. El blau què és? A veure, el blau. A poc a poc, ara ajudes, Anna. El blau què és? 3 de 6. Per què? Perquè tenim 6, la unitat és 6 i hem pintat 3. O sigui, tots estem fent servir el mateix argument de que la meitat són 6, molt bé. El verd. El verd serien 1, 2, 6, 7. El verd és el gran que lila, 2 cinquens. Són cinquens. Veieu que n'hi caben 5, no? 2 cinquens. Sí. 2 cinquens. Per tant serien, vale, molt bé. I aquest quin serà? Aquest sembla des d'aquí que és la meitat del verd, per tant seria el 10, seria 1 de 10. I quadraria si fos la meitat del 5? O sigui, tu dius que aquest és un desè i aquests són cinquens. Si aquest és la meitat, quadra que justament facin la meitat? Perquè com que són 5, el cinquè el partim pel mig i en tenim 2. Molt bé. Molt bé, premi per la Lucía. Molt bé. El tema de les fraccions és un tema que és molt curricular, que és molt escolar, però que porta moltes confusions, que porta, no? I que ens sembla que és interessant de treballar-lo amb materials. De fet, Poincaré, que és un matemàtic dels de matemàtica de la dura, deia, només hi ha dues maneres d'ensenyar fraccions. O ho fem tallant un pastís o ho fem tallant una poma. Ells no coneixien les pizzas, encara no s'havien estès les pizzas. Per què? Perquè de qualsevol altra manera que ho fem, més axiomàtica, més algebraica, més, ens quedarem amb que els nens acaben sumant numeradors amb numeradors i denominadors amb denominadors. Una altra persona que va treballar molt per la diàctica de les fraccions també va ser la Maria Antònia Canals, i deia que ella es trobava que els alumnes de secundària feien molta manipulació de fraccions, carros de fraccions, denominadors comuns, no? I en canvi, de vegades, encara no sabien que 2/4 era el mateix que 6/12, no? I que deia que a la que entrem, diu, el problema és que els arrosseguem al carreró sense sortida, que és la mecànica. Com a idea és interessant. Us volem ensenyar un petit vídeo, a veure si es veu. Vaig aquí per no... Vinga. 20 segons, molt curtet. Ja va. Sí, llàstima. Tenim 5, que és un terç de... Posem els miralls i veiem que és un terç de 15, que és tota la unitat. La fracció d'un nombre. La fracció d'un nombre. O un terç de 21, que serien tots els que comptaríem, és 7. Abans de continuar, l'activitat que acabem de fer del concurs, no sé si us n'heu adonat, però on estava la gràcia? La gràcia estava la manera d'expressar una mateixa cosa de maneres diferents i com s'expressa, que és molt xulo escoltar les altres maneres d'expressar-ho perquè jo ho faria d'una altra manera.
No? També perquè és allà on te detectes què està passant. Quan diuen una cosa, no? Si contem peces i no són iguals, doncs veiem que tenim un, no? O sigui, no estem entenent coses d'aquestes que surten quan hi ha el diàleg. Conversa, conversa, conversa. L'última idea. L'última idea. Llindar baix, sostre alt, per exemple. Què vol dir això? Llindar baix. El llindar és com a l'entrada que entres a les habitacions, doncs aquest llindar ha de ser tan baix perquè qualsevol alumne hi pugui entrar, perquè tothom té dret a ser educat per més diversitat que tinguem a l'aula. Llavors hem de procurar fer propostes que tothom hi pugui entrar. Ara, que es puguin estirar tant com calgui, la que hem fet aquella dels triangles isòsceles, doncs hi haurà alguns que es quedaran buscant els triangles isòsceles en 3x3, i llavors allà podem anar estirant, però en canvi hi haurà que s'aniran a fer equacions diofàntiques, no? Doncs una mica aquesta idea. I per exemples, en el sentit que hi hem de posar tants de punts de vista diferents possibles i materials manipulables, boli llibreta, tecnològics, makers, impressores, no? Tant de material com sigui possible. Llavors, ara agafarem els policubs, cubets encaixables, multilinks, té molts diferents noms, i la idea és... Colors. Que la idea és, amb cubs de tres colors, quantes torres puc fer de tres? És a dir, només farem torres de tres. Com per exemple aquesta d'aquí. Això és una torre. Llavors, a partir d'això, quines preguntes apareixen de forma espontània a l'aula com la que acabes de fer tu? És a dir, la proposta és, vull torres de tres. I teniu tres colors. I que siguin diferents, està clar. Preguntes, aquestes són les preguntes que t'has de fer. Aquestes són les preguntes que us heu de guardar. Això és una pregunta, molt bona pregunta. Torres de tres colors diferents. Sí, i ara, entre elles. Entre elles, està clar. Si són tres colors diferents, n'hi ha un. No. Bueno, però sí, és important. Vale, vale, és interessant, no? Aquesta és la mateixa, no? O sigui, importa l'ordre? Una pregunta, importa l'ordre? Com estan, com van, Estan a muerte. Que les parelles de dos colors són 15, que s'ha comptat les torres. Per tant, ara, només i d'un color també. Per tant, ara, que se'ns falta combinacions de tres colors. Vale, em sap molt de greu, tallar-vos. Una de les crítiques que vam rebre molt bona va ser d'en Jordi Font en una de les xerrades. Diu, és que ho estan fent molt malament, perquè això és el que no s'ha de fer mai. Vull dir, quan la gent està tan engrastada i tant... Però justament el següent taller, la següent xerrada, és una que modelem una d'en Charlie Gilderday, d'en Rich, i fem una activitat i durant dues hores es fa una sola activitat, perquè la gràcia és d'aquestes activitats estirar-la, estirar-la, estirar-la i treure-li molt de suc. Però com que avui el que estem fent és un mostreig, un ventall, us hem de tallar les ales. Llavors, les preguntes de quant de tres colors, dels pisos, el que us demanàvem no és que ho resolguéssiu, que també, i que estàveu sobre engrescades, sinó més que les preguntes que sorgeixen, no? I, per exemple, podem repetir colors? Clar, aquesta pregunta és bàsica, perquè llavors si podem repetir passa una cosa, si no podem repetir passa una altra. O si estan en un altre ordre, si val, perquè hi ha hagut algú que deia si el giro és el mateix, no és el mateix. Clar, aquestes preguntes, per exemple, a l'aula podem decidir que es fa per grups diferent, que un respon a una pregunta, un respon a una altra, però fixeu-vos que només us hem demanat preguntes i vosaltres ja ho resol. Genial. Però el que volem dir és que amb aquestes preguntes surt totes les possibilitats de combinatòria que s'expliquen a quart d'ESO o a batxillerat. Llavors això ja pots anar fent, si es pot repetir què passa, si no es pot repetir què passa, i surten totes les formuletes famosetes. Per exemple, suposem que els podem ordenar de maneres diferents, però no podem repetir. Si no podem repetir, és a dir, que han de ser colors diferents, doncs aquí els tenim. I són tots? No hi són tots? Hem posat els dos blaus a baix i a dalt hem posat un verd. Si poso un blau, poso un verd, llavors estic obligat a posar vermell. Si jo poso un blau, poso un vermell i llavors haig de posar un verd. Per tant, amb el blau a sota només hi ha aquests dos. Amb el verd a sota només hi ha aquests. Però ja són raonaments, pensaments que hauríem de compartir i ho podríem anar fent. Llavors això són les permutacions de tres elements, de com es col·loquen d'aquesta manera i es fa... Doncs 3 per 2 per 1, però bueno, es podria deduir fent-ho així. Aprofitem per fer publicitat d'un altre videomat, que és un dels més famosos que s'han fet mai, que també ens serveix per veure que aquesta activitat la podem fer fora,
Vull dir, podem anar al pati, podem anar al carrer o en una excursió i posar-los en un parc amb bancs i que busquin les maneres diferents que es poden seure. I és la mateixa activitat dels colors diferents, llavors les posicions. I llavors hi ha un vídeo que es veu tota una escola que diuen 13 persones diferents, quan tardarien en canviar-se de lloc, si tarden un segon en canviar-se. I el vídeo pues, tarda molts anys i, es van fer, i al final són grans, ja avis, i és molt xulo el vídeo, és molt xulo. Vale, però i si podem repetir els colors? Ara hauria de dir, si podem repetir els colors, com es podria fer? Bueno, doncs hauríem d'anar provant, aquí hem de ser molt sistemàtics, molt ordenats, quin sistema d'ordenació fa servir, perquè segur que els faríem diferents, jo ho faig així, jo ho faig aixà, arribem a consens i al final el trobaríem. No? Però, doncs, si podem repetir colors, el que tenim són variacions amb repeticions i el que hem de fer 3x3x3, perquè puc tenir 3 colors al principi, 3 colors en l'altre i 3 colors en l'altre, per tant 3x3x3 i són les 27 possibilitats i ens surten totes en aquí. Bueno, representar, com explicar el que estic fent, com compartir, com conversar, com connectar amb altres coses, etc, etc, etc. Ja veieu per on anava la idea. Molt bé, i passem a la penúltima encara. Ens estem allargant, eh? Sí. Ens estem allargant. Serem breus amb aquesta, sí. Anem a parlar del tangram així molt breu. Sabeu que totes les escoles tenen tangrams, tots els instituts tenen tangrams. Si no els tenen, els fabricaven abans els de Tecno en marqueteria, ara ho faran amb els laboratoris vostres. Interessant el tema de que guanyarem en precisió, perquè amb la marqueteria i anant llimant perquè els hi quedés maco, acabàvem de no poder fer activitats una mica matemàtiques amb el tangram. Per què diríeu que ens pot servir el tangram per fer matemàtiques? Alguna idea? Alguna cosa que penseu que puguem treballar a l'aula amb el tangram? Fraccions. Fraccions, ella diu fraccions. Per què fraccions? Perquè hi ha alguns triangles que són la meitat de l'altre, perquè és un quadrat sencer, que és una unitat, i llavors cada part també és una fracció del quadrat. Perfecte. Simetries. Simetries. Què voldries dir, per exemple? Doncs que hi ha figures geomètriques que tenen una relació d'equivalència, no?, amb unes altres i això ajuda a trobar aquesta simetria. Perfecte. I la simetria de cada figura o fer construccions simètriques amb una donada, no?, treballar amb mirall i després comprovar si aquesta figura realment era simètrica perquè en el mirall t'ha de coincidir. Molt bé, alguna cosa més? Orientació. Orientació, molt bé. De fet, és molt interessant el tema de l'orientació amb aquestes peces perquè l'única figura que té orientació aquí és aquest paral·lelogram gran que si treballes amb la pantalla, els primers tangrams que hi havia en pantalla te donaven figures que no podies construir perquè havies de fer flip, no? Havies de canviar l'orientació, no? Perquè, no és, perquè és una figura que gira i que no és simètrica, no té eix de simetria. Molt bé, què farem nosaltres? Així és molt ràpid. Primer, parlar-vos de que el Fem Matemàtiques és un concurs on es proposen activitats d'aquestes d'investigació com aquestes que us estem dient i que en l'edició del 2023 hi va haver una proposta que era amb les peces del tangram anem a construir quadrats, no? Hem recuperat una mica aquesta activitat però l'hem canviat una mica. Amb el que deia la Iris al principi, de que podem treballar fraccions, una cosa que es veu amb el tangram és que totes les peces en realitat estan fetes de triangles petits. No? També anem de pressa i ho expliquem, seria una cosa a descobrir. En aquí, si les veieu aquí, el quadrat són dos triangles, aquest és un triangle, aquestes són dos triangles, aquestes són quatre triangles. Per tant, podríem dir que les figures, en base en el triangle petit, tenen una àrea determinada. No? Aquest és d'àrea 1, aquest i aquest i aquest són d'àrea 2, tot i ser formes diferents. Aquest és d'àrea 4, no? Perquè hi havia 4 unitats a dintre. La proposta que us fem és, podem fer algun quadrat d'àrea 1, o sigui que l'àrea sigui aquest triangle petit? I me direu de seguida que no. Però podem fer algun quadrat d'àrea 2? A veure si podeu fer algun quadrat d'àrea 2. Fem molt ràpid. Serà molt rapidet aquesta. Molt bé. Sí? I 3. Amb el triangle. Fem servir la... Mira, aquí en tenim una i aquesta és una altra. D'acord? Vull dir que ja l'heu trobat, el de 2. N'hi ha algun més? No. Fixeu-se que tenim quadrats d'àrea 2, tot i ser d'una peça o de dues peces. Per tant, estem com diferenciant. Què volem dir quan parlem d'àrea i de la unitat de mesura que estem fent servir? Quin serà el pròxim triangle que podrem fer? Ai, el pròxim quadrat que podrem fer? Una mica més gran que aquest. De quina àrea serà? La Iris està molt entrenada, eh? Molt bé. Heu aconseguit algun quadrat d'àrea 4? Algun quadrat d'àrea 4? Molt bé.
Aquest és d'àrea 8. Tu diries que aquest, fixa't, eh? Diries que aquest és el doble d'aquest? No. No et sembla, eh? A veure, proveu si és el doble o no. Fico, eh? Fa ràbia, però fico, eh? Perquè si això és 4... Molt bé. En canvi, la sensació aquesta... Aquest és d'àrea 4. De com creix la superfície. Aquest... Vale? Doncs... Per tant, només n'hi ha un. Hem vist que el proper és d'àrea 4 i hem vist aquesta construcció. Quin serà el següent? Molts heu construït ja la d'àrea 8 amb dos triangles, però hi ha moltes altres opcions de fer quadrats d'àrea 8. I aquestes, i aquesta d'aquí... Aquesta d'aquí diríeu que també és d'àrea 8, a veure, proveu-la de construir, la podeu copiar. Sí. Aquesta és d'àrea... de quina? És d'àrea 8, aquest? A veure si la podeu fer. A veure, provo. Fes-la i... D'àrea 8, d'àrea 10, a veure, miro, miro. És d'àrea 8 o no és d'àrea 8 aquesta? Sí. Diuen que no, aquí diuen que sí, allà, dieu que sí o que no? És d'àrea 8? Com justifiquem que sí que és d'àrea 8, a veure, o que no? Sí? Vale. Ella diu, fent una simetria i veient les peces com està feta, no? Que en tenim amb un costat i amb l'altre, que en tenim, si fas la simetria, tenim dos i dos, quatre, no? També podem fer el que heu fet de descomposar les peces en triangles. Una altra també seria que és, si els dos triangles grans és quatre, no? Que és la meitat del tangram, amb aquestes peces tenim els altres, ai, és vuit, doncs l'altre és dels altres. I al final tindríem aquest quadrat d'àrea 16. I l'última activitat. L'última activitat, va. L'última activitat. Ara agafem, agafem aquests policuts, per exemple, i intentem imaginar-nos un següent. Aquest seria l'1, aquest seria el 2. D'acord? Llavors, ara, per exemple, conteu quants de marrons hi ha en el segon i quants de grocs. Conteu-los mentalment, perquè amb aquest raig solar que ens il·lumina a punt d'arribar al solstici d'hivern, està bé. I ara seria com, quants n'hi haurien al següent pas? Com seria el següent? Quants grocs i quants marrons? Quants grocs i quants marrons? Seria això d'aquí, no? Molt bé. El costat menys un multiplicat per 4. Espectacular, espectacular. Està sortint tot. Espectacular, brutal. Ja fan conversa sols, ja estan deduint-ho sols. Són bon alumnat. Que és... Em costa tallar-vos perquè esteu fent realment el que s'ha de fer. És conversa entre els grups i ara compartir-ho entre tots. Vale. Amb aquesta activitat, la idea seria... Mans en l'aire! Mans en l'aire! Vale. A dir, quants en necessitaries pel pas següent, quants en necessitaries pel cinquè, quants en necessitaries pel desè, i llavors ja el terme general, quants en necessitaries per 100, o per 1.000, que no pots comptar-ho, sinó has d'intentar deduir quin és el patró i com ho fas. Això se li diu visual patterns o patrons visuals. I llavors, però aquí la gran gràcia és aquesta. La gràcia no és calcular-ho bé o malament, la gràcia és com ho calcules. I si ara us preguntéssim com ho heu fet, doncs digues, com ho has fet tu? Jo ho he fet de forma diferent. Jo he comptat els que hi havia al centre i he comparat els marrons que hi havia de la primera figura a la segona figura quan s'ha fet gens de més. I he afegit mentalment els altres que quedaven. Molt bé. Molt bé. Molt bé, molt bé. Una altra manera? Jo he comptat, bueno, m'ha donat una seriació que vaig afegint números a més, als canals, al del mig, per exemple, al centre pas 1, per passar a la figura 3, per segon has afegit 5, després segon has afegit 7, 9, molt bé. Molt bé. Afegeixes a què, perdona? En el groc, en el groc. I els de fora afegeixes nombres parells. Cuidado, el mig senars? Sí, 1, 3, 9.
Més 3, 4, perfecte. 4 al mig. 4, si eren 3, 6, 3, tindré 9, no? 4, molt bé. Perfecte. El senàs, que bo això. Molt bé. Molt bé. Un altre. Fem això de dir el cas concret. Al costat de la figura del mig, per exemple, al mig són dos de costat groc, per tant, aquest 2 l'hem multiplicat per 4, 4 costats, més 4 de les 4 peces del costat. O sigui, com que és 2, 2, 4 vegades més les 4 cantonades. Són 3, 3, 3. Alguna altra manera aquí? No, hem fet el terme general. 4x més 4, x. Molt bé. Vinga. Aquí alguna altra manera diferent o...? El mig era el quadrat del cas i el quadrat. Tu fas els quadrats, però ja és diferent. El mig és el quadrat del quadrat. I a l'altre deia on era, el costat menys 1 per 4. El costat menys 1 per 4. Interessant, això. El costat. Cuidado, que ja ho ha fet diferent ell. Ell diu, si aquests són 5, faig menys 1, 4, i ho multiplico per 4. Per què? Perquè aquí tinc 4, aquí tinc 4, aquí tinc 4 i aquí tinc 4. En canvi, vosaltres heu agafat 3 per 4 més 4, no? Va, una altra manera, una altra manera. Una altra? Vale, doncs la idea seria, senzillament, és això. Coses que passen, no? És conversa de maneres diferents de comptar. Per exemple, si féssim el cas del 10, doncs hi ha hagut gent, aquest em sembla que no ha sortit, no? Tots els de dalt, que són 10, i llavors menys 2, 8 i 8, i llavors al mig es multiplicaries 8 per 8. Un altre que faria el de dalt 10, el de baix només 8, i llavors és 9 i 9. Un altre que faria el 4 per 8, que s'ha dit en allà, 4 per 8 més les 4 cantonades, o el que han dit aquí, de 9, 9, 9, 9, 4, i així són com cucs entrelligats, o es podria fer tots sencers i després restar-los, en comptes de sumar-los, restar-los, o algú podria fer 10 per 10, que són 100 tots, i li resto les del mig, són números més grans, però també sortiria. I llavors això ho podem traspassar a l'àlgebra, no? I llavors és com calcular-ho en el cas 100, o en el cas 1000, o en el cas general. Llavors el que volíem mostrar-vos és que com d'una mateixa patró es pot fer de maneres diferents i la gràcia és conversar-ho i trobar-ho. Vale. Doncs acabem aquí amb un parell de cosetes molt d'allà. El material, aquí hem posat molts de colorets i molt bonic, però el material no és un recurs. El material és mort, el material no té vida. Material és una cosa que no... Per tant, el que hem de fer és posar-li una activitat i depèn de l'activitat i llavors es converteix en un recurs. Però que no perquem amb l'error de creure que el material per si sol ja és algú. Té? No. Som nosaltres que li hem de donar un sentit. I ara aquí és una mica de publicitat el que tenim en el nostre web del CSIRE, que tenim les campanyes i una de les campanyes que tenim el Laboratori de Matemàtiques. Llavors hi ha aquí molts materials i de cada material hi ha articles amb moltes activitats per fer tant a primària com a secundària. Llavors de qualsevol d'aquests materials teniu allà moltes activitats. També tenim un munt de vídeos que són, hi ha per exemple unes conferències, que són conferències d'hora i mitja o dos de diversa gent experta i també dels que estàvem aquí abans amb el CREAMAT, però també hi ha vídeos curts de com utilitzar cada material. És a dir, allò que us hem explicat de la campanya, diguéssim, cubets encaixables, doncs pots fer això, doncs també hi ha un vídeo que explica diverses activitats que pots fer. Són vídeos de 5, 6, 7 minuts. I també en tenim dos que són vídeos d'aula, que es van fer just abans de la pandèmia i ens els van estroncar perquè en volíem fer més. I llavors són dos vídeos que es veu una aula de primària i una secundària, doncs una mica la gestió de l'aula, com s'ha de fer, les preguntes, les respostes dels alumnes i com ho podeu fer. I n'hi ha molts de petits de materials, de plegar paper, bueno, n'hi ha molt. I aquí s'acaba la nostra conferència d'avui. Moltes gràcies per escoltar-nos i aquí teniu la vostra presentació.